En primer lloc, benvinguts a l'acte i al debat que hem organitzat sobre transparència i bones pràctiques en ajuntaments. Organitzem des de la plataforma Compromís per la Seu, que ja vam presentar fa unes setmanes. I bé, a l'acte de presentació de la plataforma, si us recordeu, vam adquirir 3 grans compromisos, un amb els serveis públics i amb tots els seus derivats, a l'ocupació, la creació de riquesa, i un altre que era amb la transparència, el que li havíem dit, o noves maneres de fer política, allò respondre al que la gent ens està demanant en aquests moments, de més a més de recursos molt i molt limitats. Doncs bé, amb l'objectiu de la transparència, que no ho cenyiríem només exclusivament, estrictament amb aquesta paraula, sinó que ho entendríem com participació ciutadana, com a dret a la informació, com a control de la gestió dels béns públics, dels recursos públics, doncs organitzem aquest debat precisament, i en el qual us demanaríem, que intentarem no allargar-nos molt, tant jo amb la meva presentació com la Marta ja l'he dit, que farà una primera presentació, però sí que el que voldríem després és generar una mica de debat, que poguéssiu intervenir amb els dubtes que teniu, perquè es parla molt de transparència, però al final tots veiem coses al nostre entorn que no ens quadren. I l'entorn pot ser la Seu, però també pot ser evidentment a la televisió, amb coses que passen en la gestió pública. Presento la Marta, és especialista en transparència, periodista i professora de la Universitat Autònoma de Barcelona, ve de Barcelona, com ja he comentat abans, és membre dels grups d'investigació del Laboratori de Comunicació Pública i del Laboratori de Comunicació Estratègica de la Universitat Autònoma de Barcelona. Les seves principals línies d'investigació tenen a veure amb el sector públic i l'administració local. Moltes publicacions, i li deia abans que l'hauríem de tornar a convidar perquè també ha fet moltes publicacions sobre el paper de la dona i la dona en la política i en els governs locals. Això també donaria per molt, i més amb les dates que s'acosten al mes de març, també podríem fer una altra sessió sobre això. La seva tesina és sobre les corporacions locals i la informació pública, és membre de l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya, i llavors, dintre aquest laboratori de la Universitat Autònoma, el que fan, impulsen el segell Info Participa. Això és un distintiu de qualitat i de transparència de la comunicació pública local, des de la mateixa universitat, i el que fan és avaluen diferents ajuntaments de tot Espanya amb diferents índexs i diferents indicadors de transparència. Jo abans acabaria, però sí que llançaria unes preguntes sobre els objectius que ens hem marcat, els dubtes que tenim, i per tant els diria, i la Marta, evidentment, la seva intervenció sí que ens agradaria, si no amb la intervenció, sinó llavors també amb el debat, que quedés una mica clar, que poguéssim aportar llum sobre alguns dels dubtes que tenim i que quan preparàvem aquesta sessió ens hem anat plantejant. Primer de tot, Marta, què entenem per transparència i per bones pràctiques als ajuntaments? Són conceptes que es poden assimilar, és el mateix, si no, com el control de la gestió pública que comentàvem abans. Com es poden impulsar noves iniciatives, com això que diem bones pràctiques per millorar el dret a la informació i el control als ajuntaments, o aquesta transparència, per tant, iniciatives que tu has vist arreu d'Espanya que funcionen, que no són cares, o que sí que són cares, però que a vegades no tot el bo és car, vull dir que a vegades és tenir-ne ganes. Què passa si no hi ha transparència? No fa falta ser molt espavilat per veure, veiem els mitjans de comunicació, doncs potser perquè no hi ha transparència i potser perquè o a vegades fins i tot hi pot haver transparència, però una falta de voluntat també fa que es produeixin episodis que no són desitjables. Com es garanteix el dret a la informació de societats municipals, patronats municipals, entitats que depenen indirectament d'un ajuntament? O sigui, entitats que gestionen recursos públics. Per exemple, nosaltres tenim un hospital que el 95% dels diners és una entitat privada, però el 95% dels diners del seu pressupost venen de recursos públics de la Generalitat. Per tant, a efectes pràctics, tots creiem que hauria de seguir una fiscalització pràcticament pública i també criteris de transparència, com les seves adjudicacions, les seves compres, tot això. Llavors, per què hi ha preguntaríem, són moltes preguntes, però ja veus que crec que anirà sortint. Per què hi ha la temptació d'utilitzar els recursos públics o el poder públic
mitjans de comunicació públics, publicitat institucional. Sembla, no sé si és creixent o no és creixent, però hi ha una temptació a utilitzar aquests recursos en benefici d'una ideologia concreta, d'un partit concret que hi hagi en aquell moment, d'unes determinades idees. És així això? Si no, aquests índexs de transparència ajudaran a mitigar això. Publicar, llavors et dic diverses iniciatives que aquí s'han proposat, algunes les havia proposat el company d'iniciativa, que és regidor de l'Ajuntament, que està aquí, d'altres les havíem proposat nosaltres. Publicar despeses de més de 5.000 euros a la web, de 3.000 euros, perdoneu, a la web municipal, totes les despeses que hi hagin de les societats o de l'Ajuntament, publicar-les a la web. Això funciona o no funciona? Perquè això es va proposar, es va provar, està publicat a la web, però el nivell de consulta és més aviat baix, diguem-ho clar. Hi ha una sèrie d'informació que pot ser interessant però que tampoc es consulta. Retransmetre els plenaris de l'Ajuntament a la televisió local, això podria ser un indicador de transparència. Que els ciutadans puguin consultar totes les factures en un determinat període de temps a l'Ajuntament, això podria ser una iniciativa que anés en aquesta direcció, si no. Reduir societats municipals que tenen un funcionament diferent del de l'Ajuntament, sí o no? Bé, no cal que me les contesti totes allò exhaustivament, però sí que perquè vegis una mica que nosaltres hem mirat l'Infoparticipa, que és aquest rànquing de transparència que feu, que ho heu fet molt bé. Jo crec que abans li deia, han ficat entre l'espasa i la paret molts ajuntaments que pràcticament alguns no tenien igual ni pàgina web. Catalunya i Espanya és molt gran, amb ajuntaments de dimensions molt diferents, segurament és difícil comparar uns i altres, però sí que creiem que almenys ho heu fet fent aquest rànquing, doncs tothom intenta treballar per complir uns mínims d'informació al ciutadà. Bé, jo no m'allargo més. Marta, et passo la paraula perquè ens puguis explicar com les línies que heu estat treballant i una mica les inquietuds que et comentava. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Abans que he contestat tota aquesta bateria de preguntes, no sé si me'n recordaré de totes, volia fer una prèvia amb això que has dit de dones i homes als ajuntaments, perquè sí que és veritat que nosaltres som un equip que amb l'Institut de Ciències Polítiques i Socials fem una recerca des de l'any 77 sobre a on estan totes les persones que han treballat a la política en algun període de la seva vida, tant homes com dones. Llavors tenim un banc de dades, us ho explico això perquè és una cosa interessantíssima, que per la gent que fa investigació o gent que està interessada en la política o que es mou en aquests ambients, doncs de vegades és una consulta molt curiosa. Que tenim un banc de dades que es diu Dones i homes a les administracions públiques i que des del 1977 anem recollint a cada legislatura doncs, qui s'ha presentat i qui ha renunciat o qui s'ha mort. Anem recollint noms, cognoms i partits polítics i allà es veu doncs, l'evolució de les persones. Quina és la persona, per exemple, doncs, que porta 7 o 8 mandats sent alcalde o 7 o 8 mandats sent diputat o que ha canviat no sé quantes vegades d'institució, que alguna vegada ha estat al Parlament Europeu, algun altre al Parlament de Catalunya, algun altre al Congrés de Diputats, algun altre doncs, ha estat alcalde o regidor, i això ens ha permès, doncs, ara ho tornarem a fer amb les municipals i amb les generals i amb tot, i és consultable, és públic, ho podeu veure a la web de l'Institut de Ciències Polítiques i Socials, i això ens ha permès fer un treball molt pormenoritzat dels ajuntaments, perquè és el que més ens interessa, i sí que no fa gaire vam presentar l'últim estudi, diríem, d'alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores als ajuntaments de Catalunya. Sempre diem homes i dones perquè ho fem des del punt de vista feminista, podríem dir, o de defensa de que les dones estan en inferioritat de condicions en l'accés a llocs de decisió, però clar, per comptar quantes dones hi ha has de saber quants homes hi ha també, no? I és una dada, i ja me'n vaig cap a la transparència, és una dada que realment ens hauria de fer pensar molt a les regidores que esteu aquí i als regidors també de com es pot superar això, perquè a Catalunya hi ha 151 alcaldesses només en aquests moments. De 947 alcaldes tenim 151 alcaldesses. Realment és baixíssim. És de les 17 comunitats autònomes que hi ha a tot l'estat espanyol, Catalunya és la 13a per la cua. I aquesta és una dada que sempre donem a tot arreu perquè no es coneix, perquè no s'explica, perquè com que no agrada, perquè és una dada dolenta, doncs no s'explica. I jo crec que s'ha d'explicar perquè si no expliquem les coses doncs la gent no participarà i no podrà opinar de tot això.
Ja està, fet aquest parèntesis de dones i homes als ajuntaments, passo a lo de la transparència. Ràpidament, a l'Autònoma fa des del 2000-2001 que treballem temes de comunicació local pública, perquè ens semblava que era un dèficit importantíssim com s'informa des de lo local a la ciutadania. Sempre diem que els ajuntaments són l'administració més propera als ciutadans i per tant són els que han d'informar millor del que fan, i no ho fan, i costa molt trobar línies informatives que siguin fàcils d'entendre, que s'expliqui bé la gestió, que s'expliqui bé què fa l'alcalde. Nosaltres diem és que els alcaldes i els regidors han d'aparèixer en els seus mitjans de comunicació, ja siguin butlletins en paper, ja sigui en webs, ja sigui on sigui. Hi havia una cultura allò per evitar problemes polítics moltes vegades, no? És que el regidor no surti gaire perquè després l'oposició es queixarà, no sé què, no? Doncs nosaltres sempre diem el contrari, és que el regidor ha de sortir perquè té l'obligació d'explicar què fa. I cada setmana o cada 15 dies l'alcalde per descomptat, però el regidor a mi m'hauria de dir què ha fet aquella setmana o com a mínim què ha fet aquell mes en funció de la dedicació i del nombre d'habitants de cada poble, no? Però clar, això és molt important i nosaltres vam començar a detectar que estaven amagats, que no sortien, que no s'informava, que molta presència de l'alcalde perquè és més mediàtic, perquè no sé què, perquè tot pivota més al voltant de l'alcalde, i després els regidors estan amagats, no surten, mai expliquen res. I com que les eleccions municipals totes es mouen sempre al voltant del candidat únic i del cap de llista, doncs et trobes que la gent no sap a qui vota. En pobles petits potser sí perquè tothom es coneix, no? Però en pobles de més de 20-25.000 habitants tu fessis una enquesta i ningú sabria qui és el regidor que va a la llista 2-3, el número 2-3, no es coneixen. I clar, això és un dèficit d'informació, i d'informació feta des de l'Ajuntament o des d'un mitjà privat, és igual, però bàsicament feta i també des dels partits polítics. Els partits polítics també tenen una part de responsabilitat aquí en deixar de vegades una mica de banda la propaganda i pensar que han d'explicar més tot el que fan i quins són els seus posicionaments, no? Doncs veiem que aquest dèficit era important, estàvem a l'Autònoma, una universitat pública, estàvem a periodisme de l'Autònoma, doncs vam dir hem de treballar aquest tema. Vam començar a crear un postgrau de comunicació local que ja va per la 14ª edició i en el 2000, em sembla que era el 2011 o 2012, vam veure que, prèviament havíem fet un mapa de mitjans de comunicació que recull tots els mitjans de comunicació que hi ha a Catalunya, tant públics com privats, també una eina que pensàvem que era important per saber què tenim a Catalunya, a part de les 5 o 6 capçaleres més grans que arriben a tot arreu, què tenim en el món local d'informació, i realment és esgarrifós, hi ha molts mitjans, n'hi ha 2.000 i pico a tot Catalunya. Clar, llavors dius, amb tant mitjà, tan poca informació, què està passant? Què està passant? És que tothom repica el mateix, és que els periodistes no fan bé la seva feina, és que la classe política potser de vegades posa pals a les rodes. Bé, això seria un altre debat, que si voleu un altre dia el fem, però va relacionat amb la transparència i la informació, no? I llavors vam decidir fer un rànquing, vam decidir fer una petita avaluació d'indicadors mínims que es deien de transparència. El 2012 aquesta paraula pràcticament no existia. La paraula transparència ara s'ha fet molt de moda, però diem que ja s'ha gastat i només té 2 o 3 anys de vida, per entendre's. Estava en el diccionari de tota la vida, però és una paraula que no es feia servir. I llavors nosaltres vam dir, arriba això de la transparència, no hi havia llei encara, sí que hi havia uns indicadors d'una entitat internacional, que és la ITA, que és Transparència Internacional, que és una entitat de Madrid vinculada al Garrigues Walker, tot s'ha de dir, i que aquests tenen molts recursos i que ells fan unes avaluacions a partir de 70 o 80 elements, indicadors, preguntes, com li vulgueu dir, que ho fan només a 110 ajuntaments de tot Espanya. Per tant, han creat molta tendència aquests, han fet realment molta pedagogia amb aquests indicadors que ells van crear, tenen molt predicamento perquè estan a Madrid i perquè quan ells treuen una nota de premsa tothom els hi publica, però clar, en els pobles petits això no arriba. I jo no diria la Seu, però a la majoria de municipis de Catalunya tu els hi preguntes què és la ITA i la gent no sabrà què és la ITA perquè, clar, transparència internacional, i això què és? Igual ho associaran a una entitat de solidaritat més que a una entitat de comunicació, no? I llavors nosaltres vam dir hem de baixar el llistó
i realment hem d'avaluar com s'informa a les webs, donat que el mitjà de comunicació estem en un món digital, les noves tecnologies, el paper sembla que es reserva per uns altres tipus d'informació des dels ajuntaments i que les webs són el futur, doncs vam dir hem de veure què es diu a les webs d'aquests ajuntaments. El 2012 tots els ajuntaments de Catalunya tenien web. Una altra cosa és com l'actualitzen i quina informació hi posen, que hi ha ajuntaments que passen 7 i 8 mesos i allà no es mou res, està tot igual, però tenen una web i per tant tenen unes responsabilitats com a mitjà públic i fet amb diners públics, això que es diu tant dels recursos públics, doncs tenen unes responsabilitats d'actualitzar aquell mitjà de comunicació perquè serveixi al ciutadà del seu entorn, no? I llavors vam dir, nosaltres hem d'avaluar què es fa i sobretot ho hem de fer senzill, ho hem de fer proper i hem de fer que els ciutadans se n'enterin de si el seu alcalde o el seu equip de govern informa bé o no informa bé, informa en transparència o no informa en transparència. I a partir d'aquí van sortir aquests 41 indicadors que ha explicat a l'Òscar, que ens han donat uns resultats realment baixets pel que fa a transparència, no? Contesto la pregunta, què vol dir transparència? Doncs, home, transparència en lo públic bàsicament vol dir explicar què fa cada dia aquest ajuntament, aquest equip de govern i com l'oposició que està en aquest ajuntament exerceix el seu paper de control de l'equip de govern. Bàsicament transparència en el sector públic i en el sector municipal vol dir això, no? Vol dir que el ciutadà se n'enteri d'una manera fàcil, que no hagi de fer un màster per saber entendre un document, perquè estem en aquesta fase ara, els documents que hi ha a la web són molt farragosos, són molt difícils d'entendre, de vegades es pengen unes fotocòpies i uns PDFs que dius, obres aquell PDF i està brut, no es llegeix bé perquè és una fotocòpia de no sé què, amb aquell llenguatge tan administratiu que al final dius, i què m'estan dient aquí? Em canso abans d'acabar de llegir el document, no? Doncs això és una manca de transparència. O sigui, no informar bé del que fem és manca de transparència. Per tant, transparència en aquest cas vol dir informar de la gestió, l'equip de govern i l'oposició, explicar què fa per controlar la gestió de l'equip de govern i per intentar que el seu programa de govern, que en aquest cas està a l'oposició, doncs explicar-lo al ciutadà el que no han pogut fer i des de l'oposició quines millores han aconseguit, perquè de vegades hi ha algunes coses que s'aproven de l'equip de govern amb propostes de l'oposició, no? Per tant, transparència bàsicament vol dir això. M'has preguntat bones pràctiques. Bones pràctiques vol dir experiències que nosaltres considerem que són positives i que són extrapolables o exportables, que algun ajuntament les ha fet i que nosaltres estem tot el dia veient webs i per tant sí que podem dir, mira, això està molt bé, per què no ho feu així? I sí que hem trobat en casos molt concrets d'experiències de cosetes que s'expliquen molt bé i d'una manera molt fàcil, sí que hem trobat algunes bones pràctiques, que diríem, sí que n'hem trobat. I de vegades les trobes més en ajuntaments petits que en ajuntaments grans. I això és molt cert, perquè als ajuntaments grans està tot molt tecnificat i de vegades jo diria que tot es complica massa, el llenguatge es fa massa tècnic i costa molt d'informar d'una manera fàcil. Els petits, de vegades, com que no hi ha tant funcionari, com que les coses es fan més per voluntarisme, com que moltes vegades és el regidor de torn el que porta la web i el que s'encarrega de tot això, de vegades aquí notes un excés de voluntarisme i que és positiu i que les coses es fan més fàcils. Jo sempre poso un exemple d'un ajuntament, que és un ajuntament de la comarca d'Osona, que és Tavèrnoles, que és un ajuntament que deu tenir 400 habitants i que és una web que està francament bé per un ajuntament de 400 habitants que dius, bueno, no tenen res, que igual tenen 2 persones treballant a l'Ajuntament, màxim 3, no? Perquè aquest Ajuntament ho ha fet tan bé, perquè ho té tot bastant facilet, perquè és una web molt neta, molt clara, tot ho trobes bé, doncs perquè el seu alcalde és una persona que hi dedica totes les hores del món i ell fa la web i tu li envies una cosa i al cap de setmana ell hi treballa i de vegades t'envia correus que veus una hora a la 1 de la matinada i dius, mare meva, aquest alcalde i està dedicant tots els seus esforços, doncs de vegades això té molt mèrit, per mi això és una bona pràctica total i aquest Ajuntament ho està fent molt bé, que hi ha coses que podria fer millor i tant que sí, nosaltres també podríem fer moltes coses millor, però en la línia en què estem ara
Jo crec que estem aprenent a caminar en transparència i bones pràctiques informatives. Hi ha experiències a Catalunya bones, sí. En podríem veure algunes si tinguéssim temps i estéssiu interessats, o igual si a partir d'ara podem connectar-nos us podem explicar algunes coses. Sí, nosaltres estem analitzant a tot l'estat espanyol i estem trobant experiències molt bones a poblets petits de Madrid, per exemple, i també us haig de dir que no és un problema de color polític. De vegades és allò que dius, aquí qui governa, de quin partit polític, aquests ho faran millor? Doncs no, perquè de vegades et trobes equips de govern del Partit Popular que ho fan molt bé, et trobes equips de govern del Partit Popular que veus una demagògia per tot arreu i que ja marxaries d'aquella web al cap d'un minut d'haver-hi entrat, o al revés, a nivell de l'Espanya, PSOE de vegades té algunes coses molt bones. Depèn de la persona que estigui allà i depèn de la voluntat política i dels recursos que s'hi vulguin destinar a fer-ho bé i a informar bé, no? Per tant, no és un problema de color polític, això segur, és un problema de voluntat, de ganes i de canviar aquesta cultura d'això d'amagar-ho, de no, això millor no dir-ho, no, això perquè ho hem de dir, és que la gent no hi entra perquè això és molt feixuc i llavors millor no explicar-ho. L'exemple que posaves dels plens, no? Ara s'ha posat de moda els plens en directe o vídeos íntegres dels plens. La majoria de webs ho tenen, això, i fora de Catalunya especialment, perquè fora de Catalunya es porten un avantatge d'uns mesos perquè ells tenen la llei des del 2013 i desembre de 2013 sembla que era, i clar, ja porten tot un any aplicant la llei, nosaltres portem mesos només i aquí anem una mica endarrere, no? Però jo posar els vídeos en directe a la web, jo crec que tenen molt poques visites, perquè el vídeo dels plens realment acostuma a ser una cosa una mica feixuga i pesada, però jo crec que és un exercici de transparència i que s'han de posar, i que arribarà un punt en què potser un ciutadà dirà doncs mira, voldria saber el ple d'aquell dia que es va aprovar i aquella persona que va dir, hi havia públic i el públic va parlar. Aquestes coses que són habituals i que tots els reglaments de participació recullen, com que no ho hem fet popular, com que no ho hem explicat, doncs el ciutadà no se n'entera, el ciutadà no sap que pot intervenir en un ple, per exemple. Doncs esclar, si li anem posant els vídeos, si ho anem explicant, si fem les cròniques periodístiques que nosaltres tant reclamem del ple, quan hi ha hagut un ple l'endemà, la web ha de tenir una notícia periodística explicant què va passar en aquell ple, quins punts es van aprovar, què va dir cada grup polític si van parlar, vots a favor, vots en contra, què representava aquell punt. Això és molt important, més important que l'àudio o que el vídeo del ple, no? Però el vídeo del ple és un testimoni gràfic realment important, vull dir, la gent pot saber què va dir el regidor, què va dir tal, l'alcalde què va dir, què es va aprovar. Tot això són petits exercicis de transparència que jo crec que són importantíssims. Hem de començar per aquí, hem de canviar aquesta cultura de no explicar gaire per si de cas per part dels càrrecs polítics i el ciutadà sempre pensant-se que total, que els votem 4 anys però que després no m'expliquen mai res perquè total allà ells s'ho fan i s'ho maneguen i ningú sap res i ningú sap què fan i no sé què, i cada 4 anys fan campanya electoral i tot és molt propaganda i no hi ha informació. Clar, nosaltres diem la informació ha de començar l'endemà de que l'equip de govern guanya les eleccions, l'endemà, i cada dia i cada setmana s'han d'explicar coses a la web i cada X temps l'equip de govern ha de rendir comptes i rendir comptes d'una manera molt senzilla, explicar si s'ha asfaltat aquest carrer d'aquí al costat, si s'ha posat paperera, si a l'escola aquella doncs, se li ha donat una subvenció per no sé què i què ha fet amb aquesta subvenció. Tot lo senzill, tot lo del dia a dia, i quan més fàcil sigui millor, perquè la gent ho entendrà, no ho hem de complicar gens, al contrari, ho hem de fer fàcil. I realment queda molt camí per fer, perquè les notícies, per exemple, que es fan a les webs són molt difícils d'entendre. I de vegades és allò de dir no, això ara no toca, les fonts, d'on surten les fonts contaminades, perquè un regidor torna a dir això no s'explica de moment, perquè ara encara no, ho posem en un calaix i ho trauré quan m'interessi. La famosa frase del Jordi Pujol, ara no toca, doncs jo crec que és molt habitual, i clar, això s'ha de canviar. No pot ser que aquest tema no toqui, aquest tema toca si s'ha aprovat o si s'ha fet alguna acció,
Per exemple, si es fa, jo sempre poso l'exemple, s'ha fet una rotonda aquí a l'entrada del poble, vale? I aquesta rotonda estava pressupostada per quants diners? Vale. I quan ha costat al final? Això no ho sap ningú, no ens n'entrem mai. Mai. Jo no sé mai al meu poble. Han fet, per exemple, jo soc d'Olot, ara han fet un hospital allà, l'Hospital Comarcal de la Garrotxa. Seguint amb l'exemple que tu posaves de l'hospital, m'agradaria molt saber aquell edifici tan maco que han fet, quants diners ha costat, què em costa a mi com a ciutadana d'allà aquell hospital, què costa de recursos humans, què costa de neteja, o sigui, com administrar casa meva, no? Què haig de comprar cada setmana, doncs el mateix a nivell d'administració pública, m'agradaria molt saber-ho, no m'ho expliquen. No m'expliquen què costa el carnaval, no m'expliquen què costa la festa major, mai. Mai. Tan complicat és explicar què costa la festa major. Quants diners es donen a les entitats? Les entitats què fan amb aquests diners? Lo de les subvencions. Si has donat una subvenció per fer una investigació, per què jo, ciutadà, no puc saber què s'ha fet amb aquesta subvenció i quins resultats han donat aquesta recerca o el que sigui, o si es dona diners a una entitat doncs perquè mantingui un local i perquè pagui el telèfon. Bueno, no em sembla ni bé ni malament, però jo vull que m'ho diguin, no? Això no ho fem. Transparència és tot això. No m'enrotllo més, no sé si... Què m'has dit més? A veure... Les societats, importantíssim. S'ha d'explicar. Sí. Bueno, en la línia del que deia abans, el pressupost municipal, nosaltres tenim un indicador aquí que diu, es publica el pressupost municipal? Sí, no. Com es publica aquest pressupost municipal? Algú entén aquest document? Algú entén aquell que cito que hi ha allà de capítol 1, capítol 2? Què vol dir capítol 1? Quines coses van al capítol 1? Quines coses van al capítol 2? Transferències corrents? Què vol dir això? No sap ningú. No sap ningú. A mi, explica'm el pressupost per partides, explica'm el pressupost per conceptes, explica'm què gastaràs en sanitat, explica'm què gastaràs en serveis socials, què gastaràs en urbanisme, quant costa el personal de l'Ajuntament, i les societats municipals, evidentment. És un espai opac, total. Ara nosaltres ens fiquem amb els ajuntaments, no ens hem ficat encara amb les societats municipals, no ens hem ficat ni amb consells comarcals ni amb diputacions, que també queda molt per fer. Per tant, societats municipals, l'altre dia, no sé, d'una universitat ens van dir que estaven fent una investigació de quants diners s'invertia en una determinada zona de Catalunya en els patronats d'esports. I era una quantitat desorbitada, que no sabem quan s'inverteix en esports i acostumen a ser societats municipals. Evidentment, s'ha d'informar, sí. La llei ho demana, la llei, s'ha de dir que la llei de transparència catalana és molt avançada. O sigui, demana unes coses que són impossibles. Per exemple, demana si es publica la llista d'entitats o la llista de lobbies. Aquí tenim algun lobby, un grup de gent, ciutadans del poble que es reuneixi, que faci de lobby, que faci de grup de pressió a l'Ajuntament, doncs demana això. Doncs aquest indicador no es podrà complir mai de la vida perquè no n'hi ha. Perquè no tenim aquí una cultura de lobbies, de grups de pressió que no estan constituïts. Doncs la llei ho demana. La llei demana que es publiqui l'agenda de l'alcalde, que es publiqui l'agenda dels regidors. Això serà complicadíssim. Complicadíssim que l'alcalde es presti a dir demà què farà a les 10, què farà a les 12 i què farà a les 2 i amb qui s'ha reunit i què ha fet en aquesta reunió. Doncs això ho demana la llei i jo ja estic veient, per exemple, ajuntaments de la Comunitat de Madrid que ja ho tenen, això. Tenen el que tenen, però ja han fet el primer esforç de publicar l'agenda de l'alcalde. Després vindran els regidors, després vindrà govern, després vindrà oposició. Una altra cosa, govern i oposició. Aquí també hi hauria tela. Per què l'oposició no té mai dret a explicar res des dels mitjans de comunicació municipals? Quasi mai. No estic parlant per aquí perquè no m'ho he mirat, però quasi mai. Allò que es diu l'oposició ni aigua i l'oposició mai té dret a explicar res. Mai hi ha una notícia d'alguna acció que hagi fet l'oposició. Mai. I això s'ha de canviar. Quan hi ha un equip de govern en coalició, per exemple, que governen 2 partits o 3 i que l'alcalde és un partit polític i hi ha un altre grup que governa en coalició. Aquest grup, que acostuma a ser un grup petit,
passa sempre desaparegut, mai t'enteres de què fa aquest grup, estan governant, mai t'enteres de res, mai s'explica res d'això, amb notícies, com sigui, no sé. Clar, llavors, si els plens són feixucs, si els plens no els mirem perquè són rotllo, perquè no hi ha qui se'ls miri, després no fem les cròniques del ple, no expliquem en una notícia facilona què s'ha aprovat, no utilitzem les xarxes socials. En aquests moments tenim una cosa que se'n diu xarxes socials, Twitter, Facebook, que si realment des de l'Ajuntament hi hagués una voluntat de comunicar bé, doncs la notícia del ple aniria a les xarxes, no seria el trending topic que diuen ara, però home, si en fem difusió la gent anirà veient, anirà tenint curiositat, anirà dient que vol saber què fa el seu Ajuntament, però clar, si des de l'Ajuntament no ho expliquem, no crearem cultura ciutadana de demanar drets, que en definitiva els ciutadans tenen tot el dret a demanar què fa el seu Ajuntament, però no l'exercim, com a ciutadans no l'exercim, perquè portem 30 i pico d'anys de democràcia, és un període curt encara, això s'ha de dir, i clar, han passat coses i no ens hem preocupat gaire els ciutadans perquè cada vegada hem desconfiat més de la classe política i així estem, però clar, no pot ser, aquesta desconfiança de la classe política no ens portarà res bo, o sigui, s'ha de fer política i la política és una funció noble i no pot ser que estigui tan desprestigiada, i en aquests moments ens l'han desprestigiat 4 que han robat, diguem-ho així, no? Però clar, i l'han desprestigiat a tots, i en aquests moments no hi ha professió més desprestigiada que ser polític o ser periodista. Diuen que són les dues professions més desprestigiades, aquí estem, un polític i una periodista és el més desprestigiat que hi ha, no pot ser, sense periodistes no ens entrarem de res i sense polítics això serà un caos, per tant hem de prestigiar la classe política moltíssim, moltíssim, i hem de fomentar que els ciutadans s'interessin pel que fa als seus representants que per això els han votat, no? I aquesta és la funció de la transparència, jo crec, de la transparència lligada a la participació ciutadana. No tindrem participació ciutadana si no hi ha informació, això està claríssim. Ja pots crear tots els plans de participació que vulguis, ja pots posar totes les eines de participació que vulguis a l'abast del ciutadà, que el ciutadà no les farà servir si no té prèviament una informació que no estigui contaminada, que sigui una informació real i objectiva, perquè les informacions contaminades tampoc ajuden, no? En això estem, i llavors nosaltres des de l'Autònoma realment sí que amb aquesta eina d'avaluar com ho fan els ajuntaments ens estem adonant que es va creant aquesta cultura de participació i d'informació ciutadana. Està costant, perquè també tenim un període polític molt convuls, amb molts casos de corrupció que això no ajuden, no? Però sí que realment notem que els ajuntaments tenen l'interès de millorar, jo crec que tots, i això és bo. Tots els ajuntaments tenen l'interès de fer-ho bé i de ser transparents i d'acostar-se més al ciutadà, i per tant és un moment important. El cas de la Seu d'Urgell, jo l'he viscut, la web de la Seu d'Urgell ha millorat. Li falta molt encara, li falta moltíssim. És una web construïda d'una manera que es fa difícil de vegades a trobar la informació, com a la majoria de webs. Hem creat unes webs que no hi ha forma de moure-t'hi, que les coses no són fàcils, que estan massa plenes de text, no estan ben dissenyades, li falta disseny gràfic per tot arreu. Estic parlant d'aquesta d'aquí, però seria un exemple llarg, com moltíssimes de Catalunya, no? Però si tu ja saps que aquella eina l'has de millorar, la milloraràs, però si tu no saps que aquella eina l'has de millorar, doncs no avançarem mai, no? Per tant, l'exemple de la Seu, jo sí que l'he viscut, que tenien una puntuació baixa i sí que s'hi van posar i han millorat. Ja han tingut el segell, han tingut un segell de qualitat, vull dir que està bé. Ara, els grups que estan al govern, els grups que estan a l'oposició, realment, jo sempre dic, l'oposició ha de pressionar moltíssim, és la seva funció, i ha de pressionar a l'equip de govern perquè millori en transparència. Ha de demanar que li facin notícies, ha de demanar espais d'opinió dels grups polítics perquè puguin explicar realment què pensen de qualsevol acció que s'hagi fet al seu poble, no? I això l'oposició ho ha de demanar i el govern ho ha de facilitar. Això està claríssim. Això està claríssim. Aquesta és la primera, jo diria, una de les primeres accions que s'ha de fer des d'un equip que està a l'oposició, demanar el seu espai.
Publicar despeses de més de 3.000 euros. Si això s'ha de fer o no s'ha de fer. Jo crec que sí. Jo crec que sí. Aquí tenim un problema que es diu protecció de dades, que realment a Catalunya hi ha una llei molt estricta i que posa sempre moltes pegues a publicar noms i cognoms de persones o a publicar noms d'empreses. Bueno, s'estan trobant mesures perquè això doncs no, perquè la llei es compleixi, però perquè aquests indicadors de transparència no deixin de complir-se. I saber si l'Ajuntament de la Seu ha contractat a l'empresa X, jo què sé, la neteja dels carrers del poble per quants diners i tal, jo crec que això s'ha de saber. S'ha de saber. I més de 3.000 euros ja està bé. De vegades sembla una quantitat baixa, perquè 3.000 euros tampoc avui en dia són molts diners per un contracte o per un encàrrec, no? Però sí que s'ha de saber, sí. Quan més dades d'aquestes donem, més el ciutadà s'interessarà per la política. Al principi sembla que pot ser cotilleo, no? I que pot ser allò, mira aquest ha aconseguit això i tal, no? És això, els dimes i diretes, no? Però quan hi hagi una cultura d'això, doncs... Mira, nosaltres estem aconseguint que aquests primers indicadors de si es publica el nom, cognoms, foto i partit polític de l'alcalde, quan vam començar, pràcticament cap web ho tenia. No hi havia les fotos dels regidors i els partits polítics ens tornaven micos per saber de quin partit polític era aquell alcalde o aquell regidor o l'oposició, perquè no ho deien. Perquè hi havia la cultura des dels grups polítics de que ells havien guanyat les eleccions i estaven allà com a càrrecs electes i no tenien d'explicar de quin partit són. I això nosaltres aquí hem tingut de fer xerrades i xerrades, pedagogia, com es diu ara, i pedagogia, dient que tu estàs aquí en nom d'un partit polític i el ciutadà ha de saber que l'alcalde d'aquest poble és d'aquest partit polític i ho ha de saber, i ara s'està posant. Però també us haig de dir que de 947 ajuntaments que hi ha a Catalunya no arriba a 200 els ajuntaments que en aquests moments aproven en transparència, no arriba a 200, crec que són uns 170 o 175, és molt poc. Vull dir que imagina't si queda camí per fer i si queda cultura de transparència per anar creant. Té a veure amb cultura democràtica la transparència o només esperem a tenir pàgines web però la cultura democràtica la deixem de banda? Totalment relacionat. Sense cultura democràtica no hi haurà cultura transparent, està claríssim, sí. I és que la transparència enforteix la democràcia. Estem en uns nivells molt baixos de democràcia i està claríssim, sí, absolutament relacionat. Jo creuria que més dones, més joves, més polítiques socials i potser menys rural, potser més urbà, hauria d'estar lligat amb més transparència, almenys per lo que jo he viscut i tant com a professional com a recerca. Quina pauta tenen els ajuntaments en comú que són més transparents? És a dir, més urbà, més transparent o no sé, en fi, gràcies. No sé si m'ho he apuntat tot, si em deixo alguna cosa m'ho dius. A veure, primer me n'alegro que vegis les recerques, i això que dius de dones, el del color polític, no té res a veure, de veritat. Nosaltres vam començar, sempre tenim la tendència a la gent a pensar que les esquerres aquestes coses les fan millor. És una tendència que la tenim, potser la gent que tenim cultura d'esquerres, que jo em podria definir com una persona d'esquerres, però no és veritat. Després quan fas l'anàlisi, quan ho veus, dius que hi ha ajuntaments d'esquerres que ho fan excel·lentment bé, però que hi ha ajuntaments de dretes que ho fan molt bé. I us podria posar algun exemple d'ajuntaments d'esquerres a Catalunya que amb el tema de la transparència que ho fan bé, que podria ser per exemple Sant Feliu de Llobregat, que està governat per Iniciativa i que és un ajuntament que ho fa bé. Jo et diria per què ho fa bé i entraria en detall i et diria perquè allà hi ha una persona que se'n preocupa moltíssim. De vegades és molt les persones més que el color polític de l'equip de govern i això és molt, molt important. Són les persones que estan al darrere. No hi ha un PP, PSC, Convergència... Tots es mouen a uns nivells molt iguals amb els temes de transparència, de veritat. Em sap molt greu
dir-te això perquè a mi m'agradaria més poder dir que les esquerres ho fan de conya i que no sé què, però això no és així a la pràctica. Et podria un exemple: Castelldefels és un ajuntament governat pel Partit Popular, tenen uns índexs de transparència molt alts i la gent que hi ha allà, els tècnics que hi ha allà, ho estan fent molt bé. Ho estan fent molt bé. No et diria el mateix de Badalona, que també està governat pel PP, i no seria aquest exemple, no? Et diria ajuntaments del PSC que ho estan fent molt bé i altres que no ho estan fent tan bé. Et diria ajuntaments amb alcaldes o alcaldesses d'iniciativa, excepte Sant Feliu, altres no són els que més destaquen, per exemple. I és que no sé donar-te un argument de per què això passa, però això està passant. Per tant, no hi ha color polític, ja t'ho asseguro. I fora de Catalunya, a Madrid, si teniu curiositat, entreu a Mapa Info Participa i mireu la Comunitat de Madrid i veureu des d'aquests ajuntaments que ara estan implicats en aquesta corrupció que ha sortit ara, no? De la Púnica i no sé, tots aquests casos que ja m'he perdut una mica, però des de Parla fins a Majadahonda, fins a Torrelodones, fins jo què sé, la majoria són del PP. Hi ha alguns ajuntaments del PP que ho estan fent molt bé, hi ha algun ajuntament del PSOE que estic detectant a Madrid que no ho està fent bé, i el mateix et diria Andalusia, o et podria dir Canàries, que són comunitats autònomes que hem analitzat i que ho he seguit bastant de prop. Per tant, de vegades són les persones i la voluntat individual de l'alcalde o d'un regidor que s'implica i que se li posa allò ho ha de fer, allò ha de fer, i allò acaba sortint. L'exemple que us he posat de Tavèrnoles és un exemple de Convergència, l'alcalde és de Convergència i ho està fent molt bé ell. Després et trobaria que ajuntaments de Convergència et diria que no ho estan fent tan bé. Tenim el cas de l'Ajuntament de Barcelona, i ho puc dir aquí perquè és que és públic i a més ho podeu veure a la web, que els hi costa molt ser transparents, els hi costa molt. I ho tenen tot, i tu et mous per la web de bcn.cat i allà segur que el que busques ho trobaràs. Ara, quant rato trigaràs en trobar-ho? Doncs això ja és un indicador de que no està gaire ben construïda aquella web, que el mapa no està bé o que la informació no està ben nominada, no té el nom que li correspon, i Barcelona té molts dèficits, molts. Diríem un ajuntament que és públic, Sabadell és un ajuntament que ho està fent molt bé i en canvi té un alcalde que està processat per corrupció, i a nosaltres sempre ens ho diuen. Per exemple, Sabadell sempre ha tingut el 100% per part dels nostres indicadors. Com pot ser que doneu el 100% a Sabadell amb un alcalde processat per corrupció? Doncs mira, ho està fent molt bé, ho sento. Vull dir, de vegades, clar, de vegades, bueno, en aquest cas, no? Vull dir, de vegades la transparència ja m'agradaria que pogués anar lligada a què servís per evitar la corrupció. Una mica pot servir, però encara hem de treballar molt aquí, no? Per tant, què més m'has dit? Les dones i les esquerres. Seria el mateix. Et diré que el Partit Popular té moltíssimes dones. Quina concepció ideològica tenen seria un altre debat, però que hi ha més dones a les dretes que a les esquerres també t'ho haig de dir. Això és un problema que la gent que treballem aquests temes ens ho hem de replantejar, i que de vegades des de les esquerres es tenen unes polítiques que són molt ben dissenyades a nivell teòric perfectes, però que després no se saben portar a la pràctica. I en el cas de les dones està claríssim. Per què Catalunya té menys alcaldesses que Madrid o que Andalusia o que Castella-La Manxa? Doncs és la quadratura del círculo, no ho sabem. Pel tema dels nacionalismes jo crec que no. Jo crec que és per les dinàmiques internes dels partits. Però la Tània Verge ho intenta investigar això, però tampoc ha trobat. Jo amb la Tània hem fet trobades amb representants de tots els partits polítics perquè ens expliquessin quines són les seves dinàmiques a l'hora de fer les llistes, i no hi hem trobat cap element per veure què està passant, per què hi ha tan poques alcaldesses. Trobes algunes coses però que no t'acaben de portar a la conclusió. M'agradaria molt poder-t'ho respondre. Volia demanar què opina de l'ús sempre més freqüent per part dels ajuntaments
de serveis externs d'assessorament. Clar, es diu que és un estalvi, perquè t'estalvies un treballador, t'estalvies una nòmina, t'estalvies una seguretat social i fas l'encàrrec i pagues una factura i ja està. Però jo crec que sí que se n'ha fet un abús, sí, perquè a més moltes vegades hi ha molts treballadors que estan molt infrautilitzats dintre dels ajuntaments i això crec que és un tema molt a tractar, sí, se n'abusa, estic d'acord. Sí. Nosaltres com a ciutadans tenim dret a accedir a la informació de totes les societats que depenen de l'Ajuntament? Tot el dret, tens tot el dret. Ara la llei de transparència diu això que en diu publicitat activa, que és aquest concepte que s'ha fet servir ara, que vol dir que tot el ciutadà té dret a saber tota la gestió, tot el que es fa en diner públic, tu tens tot el dret a saber-ho i t'ho han de donar. Si un ciutadà demana les queixes, queixes o suggerències o peticions de tots els ciutadans a l'Ajuntament, en quant de temps es resolen i com es resolen. Clar, és que ells també poden donar llargues. M'explico? Sí. Poden anar fent passatemps, i al final... Ara no me'n recordo quin període, em sembla que són 30 dies, ara no me'n recordo, la llei aquesta nova. Em sembla que diu 30 dies i el silenci es considera com a positiu, al revés. Ara, si no t'han contestat, és que t'ho han de donar. Però clar, en el cas concret que tu demanes, ells en 30 dies t'han de respondre. I si no et responen i tu demanes això, llavors tu has d'anar allà i has de dir jo ho he demanat, no m'ho heu donat, per tant no marxaré d'aquí fins que m'ho donguis. O sigui, és així, tenen tot el dret. I si no, a protestar al síndic de greuges, a qui sigui, tindrà sempre la raó. Sí, això... I els mitjans de comunicació tenen l'obligació de fer de portaveus dels ciutadans o dels poders polítics i se'ls hi han de donar aquestes informacions perquè els mitjans ho denunciïn, si passa una cosa d'aquestes. La pregunta que feies de com el ciutadà se n'ha d'enterar, pues, per mi els canals, però bàsicament per vosaltres, esclar. Jo el que us recomanaria és que des de persones que esteu aquí, que esteu compromeses políticament, que intenteu a partir dels vostres mitjans explicar què és això de la llei de transparència i explicar que ells tenen molts drets i que els han d'exercir i que si no els exerceixen els poders polítics continuen fent el que els dona la gana com han fet fins ara. És que si la ciutadania no demana comptes mai avançarem i clar, perquè la ciutadania demani comptes ha d'estar informada, això està clar, però ha de saber que pot demanar aquests comptes, ha de saber que ara hi ha uns elements que es diu llei de transparència que jo crec que molts polítics no l'haguessin volgut aprovar mai, aquesta llei de transparència, però que l'han tingut d'aprovar, no? I que per tant està aquí a disposició ciutadana i que l'hem de fer servir. Nosaltres des de les nostres, per exemple des de la universitat, la veritat és que intentem fer aquest esforç i abans ho comentàvem que sí que hi ha ciutadans que venen a nosaltres explicant queixes de dient aquest ajuntament no m'ha atès bé. Com és possible que aquest ajuntament vosaltres l'heu valorat tan bé i que és el més transparent i a mi no em contesta un correu, per exemple? I això ens ho diuen molts ciutadans. Queixes d'ajuntaments que nosaltres hem dit que són els més mejores i que en canvi aquell ciutadà ha enviat no sé quants correus demanant una explicació concreta d'un tema que li afecta i que ni l'alcalde ni cap regidor li ha contestat. Això ens arriba a nosaltres. Nosaltres què fem? Fem de pont. Truquem a aquell ajuntament i li diem que tens aquí un ciutadà que no li contestes i t'asseguro que funciona i t'asseguro que l'Ajuntament s'espavila i que contesta. Per tant, s'han de fer servir tots els mecanismes que tenim al nostre voltant, des de nosaltres fins als mitjans de comunicació, fins a les xarxes socials, fins a un company, un regidor que coneixeu i explicar-li, fer servir els drets en una paraula. 3 cosetes que m'he apuntat. 1. Som un país de molts desequilibris i la paritat és un de claríssim. Podem fer moltes normes de paritat, de transparència, però al final nosaltres tenim un compromís. Jo crec que el compromís per la seu d'aquesta plataforma neix amb una finalitat. Jo crec que la principal, que al final abans, quan no hi havia micros, la Marta hi havia amb les actituds segurament i amb la creença interioritzada dels polítics que ell ha treballat,
era una mica pessimista de que realment es creguessin el que feien i que hi hagués allò, hi havia excepcions, com ha comentat, però que quan un governa acaba, doncs allò, mira, si la informació la tinc jo, millor que no la tingui un altre, no? I llavors els mínims dels mínims, però llavors quin és el nostre compromís? I per això jo crec que naixem, escolta, deixem els partits potser una mica al marge, intentem fer un projecte local que respongui als interessos de la seu, la muntanya també passa unes dificultats extres a part de la crisi econòmica. Al final el compromís, el meu que jo us parlo, però de la plataforma és, escolta, creure'ns-ho, creure'ns el que fem. La democràcia ens ha portat dues coses, regust agredolç. Hem viscut una època de benestar social, de progrés, però alhora també un altre element potser no tan positiu, que és com es pot pervertir el sistema democràtic. I això ha passat. I els polítics han tingut una responsabilitat molt gran de pervertir el sistema, i per tu pots viure en democràcia i pervertir la democràcia cada dia les vegades que vulguis. Per tant, jo crec que al final podem fer una llei de transparència, podem fer 1000 normes, però si no ens ho creiem i ho interioritzem i cada dia des que ens llevem fins que ens anem a dormir, doncs jo et trobo al carrer i em dius que tens un problema, doncs jo et responc, jo estic allà, els funcionaris, els treballadors, tots fan la seva feina i estan a disposició del ciutadà. El pressupost municipal s'intenta fer pedagogia per entendre què és el pressupost municipal, pedagogia de que els ciutadans és important que sàpiguen en què es gasten els seus diners. Aquí hi ha un dia, el Toni, un dia em vaig emocionar i tot perquè em va demanar que li passés una còpia del pressupost municipal. I vaig dir, Toni, però tu saps el que m'estàs dient, que és un totxo així, que no s'entén per res, és que quedem un dia i t'ho explico, però molt emocionat perquè una persona, ja vaig intentar explicar-li més o menys allò que s'entengués, però no hi ha una voluntat clara de que realment, escolta, la millor manera de lluitar contra la corrupció i les males pràctiques, o fins i tot la ineficiència, que no és corrupció, però ineficiència, és participació ciutadana, control, informació. Què penso jo també? Que això els deures són dobles. Els partits polítics, els representants polítics s'han de posar les piles i s'ho han de creure, si no és malament, però els ciutadans també han d'exigir els seus drets. Quanta gent se'n va a demanar, jo vull això, aquesta informació per escrit, i busco la llei o busco el que faci falta, i el secretari i el síndic, que per cert hi ha el síndic municipal de Greuges aquí, per tant, que també ho coneix molt, per tant, tenim mecanismes. Llavors, tot i ser una democràcia molt jove, això no ha de ser excusa, i crec que grans canvis dels que veurem els propers anys, amb tot aquest desencís que hi ha, algunes coses positives hi ha, de que aquí canviaran moltes coses. Hi ha alcaldes que igual portant molts anys i que igual ja ho feien molt bé, però sí que és veritat que veiem molts cacics en pobles petits, i això sí que al Pirineu potser passa més, de que tots aquests de mica en mica s'aniran cap a casa. Si els ciutadans exigeixen informació, transparència, l'oposició fa la seva feina, tenim molts ajuntaments que no tenen ni oposició, perquè són pobles petitets. I quants diners es gestionen? Moltíssims. Per tant, jo he dit algunes coses concretes, dir-lo de les factures, que creiem que tu com a ciutadà has de poder anar a l'Ajuntament i demanar les factures, s'ha de regular, dir quan i com, però anar i consultar les factures de l'Ajuntament, per què no? Les societats exactament el mateix, per què no? La neutralitat amb la informació pública que es dona des de la web municipal o des de la premsa de l'Ajuntament o des de la ràdio municipal. Escolta, no fa falta ser un estudiós per veure que es fa un abús, no aquí, no, a molts llocs. Les pressions, si tu demà ets alcalde o ets regidor, és legítim i és ètic pressionar per condicionar un editorial, això s'està fent. S'està fent a nivell nacional, s'està fent a nivell autonòmic, i ho veiem cada dia, no fa falta, i s'està fent a nivell municipal. Per tant, al final això no hi haurà llei de transparència que això ho reguli. Per tant, ens ho creiem o no ens ho creiem? I a vegades és millor, i abans li deia a la Marta, millor estar 4 anys, 4 dies o 4 mesos i haver fet la feina, haver contribuït a que les coses funcionin bé i que vingui un altre que també se'n beneficiï i que hi hagi alternança política, que d'això va, millor això que no pas voler-te eternitzar o estar més temps, que al final acabes tenint una mala imatge, si no fas les coses bé.
Per tant, els compromisos són aquests. Hem nascut per això. El dia que no ho fem ens anem cap a casa. Compromisos concrets, però sobretot compromisos de convicció. I per això portem la Marta aquí, i sort que ha vingut, sense cobrar, doncs, ostres, mira, perquè també s'ho creuen i perquè fan aquesta feina i perquè ells ens porten uns quants anys d'avantatge. Per tant, jo crec que no té preu la feina que fan ells, per molt que ho facin dintre la universitat, i evidentment, ostres, els que volem tenir responsabilitats polítiques ens hem de posar les piles. I això, de tots els partits en veiem de l'alçada d'un campanar. Per tant, seria una mica això. Alguna més? Marta, si et sembla, ho tanquem aquí. Escolta, Marta, gràcies per venir. Tots els que esteu aquí, si teniu alguna idea, alguna proposta, evidentment ens la podeu fer arribar, alguna inquietud de les dades i les informacions que ens ha dit la Marta. La Marta ens ha portat uns tríptics sobre el decàleg de bones pràctiques de la comunicació pública local, que n'hi ha diversos, i llavors ens ha posat el mapa de les bones pràctiques de Catalunya, que aquí sí que és el mapa aquest que han fet dels diferents ajuntaments, en què consisteix aquest mapa, que això segurament que ho heu vist a la premsa, per tant n'hi ha diversos, si voleu, si us interessa, el podeu agafar abans de marxar. Doncs res, Marta, moltes gràcies, que vagi bé el viatge de retorn i gràcies a tots.